el que he intentat fer, no? El que he intentat transmetre, i el, suposo que és el, la idea central de qualsevol professor, és el de alimentar, no?, l'esperit crític dels estudiants, és a dir, donar-los els suficients elements com perquè puguin interpretar la realitat que els envolta, i en el meu cas, més concretament, és que una de les peculiaritats de la literatura russa és que és una literatura que es centra molt sobre la realitat que descriu. I això m'ha permès transmetre el que és la natura, la realitat, els problemes, les característiques, les crisis de la història de Rússia i la seva natura a través de la seva literatura. L'única persona que més o menys en un moment de la història del segle XIX, els conflictes amb Turquia i Rússia, amb altres conflictes militars, que es va clarament posar al costat de l'emperador, va ser Dostoyevski. Però si penso jo, Dostoyevski hagués vist tot el que hem vist, o els morts ajusticiats caiguts en els carrers, suposo que no hagués lloat l'activitat dels seus propis compatriotes. Jo no crec que hi hagi una obra literària que, per una banda, permeti entendre ni que sintonitzi amb la situació actual. Però si hi ha una obra que ens acosta al que és Rússia i al que són els russos, és Guerra i Pau, evidentment, no? Però l'obra no dona resposta ni pot explicar el que realment està succeint actualment a Ucraïna per part de les tropes russes, no? Fa un temps hagués dit el soviètic, actualment és evident que dintre de l'evolució ideològica del règim soviètic hi ha una aproximació cada vegada més gran a una visió d'un domini. De fet, el lema que imposa Marx, els soviètics l'interpreten proletaris de tot el món, uniu-se. La voluntat del règim soviètic era estendre la seva ideologia arreu del món, no? Aquest és una dimensió imperial, però per altra banda, també la història pesa, no? I aquest règim soviètic, que en un principi es mou per ideals propers, no?, a la idea cristiana de portar la igualtat i la justícia al poble, lentament es va recuperant valors imperials, no? És cert que això ajuda també a Europa, que és una de les qüestions pendents i que actualment permeten a alguns intel·lectuals russos justificar la guerra de Putin contra Ucraïna. Jo crec que el primer aspecte que explica el conflicte és el que des de fa aproximadament 20 anys hi ha hagut un rentat de cervell de la població russa. Un rentat de cervell que permet explicar el per què la gent accepta fets, esdeveniments, que des de la nostra visió d'aquella realitat, evidentment molt més diversa, senzillament és inacceptable. I és cert que Europa i Occident, en general, no ha contribuït massa al creixement dels valors democràtics dintre de la realitat russa. Jo crec que, i tampoc la perestroika en el seu moment, va eliminar els elements que actualment governen, que constituïen els òrgans de poder, que els russos anomenen els òrgans de força en el seu moment. És que jo, això sí que no tinc cap mena de resposta. El que diuen els intel·lectuals crítics amb el règim, per cert, la majoria d'ells fora del país, és que només és possible un acord de pau després de la derrota de Rússia. Però, per altra banda, hem de reconèixer que en aquest combat entre un elefant i no un ratolí, però sí d'una bèstia molt menor, és molt difícil que s'arribi a una situació en la que Rússia
sigui vençuda i o accepti la seva desfeta. Perquè és tal la brutalitat, tal la criminalitat, tal la maldat que s'ha vist en aquesta guerra que és impossible no pensar que homes com a Putin no siguin jutjats com a autèntics botxins. Una cosa que encadena una mica amb tot el que estem parlant és el veure el meu pare plorar quan sortíem de Moscou. Nosaltres vam sortir l'any 56, a l'hivern del 56, de Moscou cap a Odessa, ciutat ucraïnesa actualment bombardejada, d'on sortien els vaixells que portaven els espanyols, els nens de la guerra, a Espanya, i el meu pare va plorar. És la primera vegada, no recordo una altra, que hagués vist plorar el meu pare. Anton Chekhov va ser molts anys editat per un editor que, com molts editors, tenia veleïtats literàries. I Suvorin li va demanar, doni'm algun argument per escriure una obra. I l'altre li va dir, en poques paraules, escrigui sobre un jove que intenta no humiliar-se davant del poder, no obeir les ordres dels poderosos i que cada dia intenti expulsar de si mateix la gota d'esclau que porta dintre.